Aquí tenim l'euskera, que és una llengua minoritzada i també som un territori històricament molt oprimit. IGA és unes sigles que volen en euskera és Iztungasten Topaketa, que signifiquen trobada de llengües minoritzades de la ciutat de Gasteiz. Hi ha des taules redondes per mostrar un peu el que se passa dins diverses comunitats, però també tot ple de causes a l'entorn de les associacions, de les organisacions internacionals. Je parle le quechua et j'ai aussi co-organisé la conférence. From Buryatia, it is a region within South Siberia of Russia, next to Lake Baikal. IGA és una trobada que passa a Euskal Herria, perquè aquí tenim l'euskera, que és una llengua minoritzada i també som un territori històricament molt oprimit, i més enllà d'oprimit, de resistència, perquè pots estar molt oprimit però no tenir les eines o que no succeeixi això, vull dir, que no sigui un territori en lluita. I des d'aquesta resistència també neix IGA, que nosaltres li diem que és una trobada de gent, però realment també és un espai de resistència a les llengües minoritzades. I jo crec que és aquesta la raó per la qual IGA succeeix a Euskal Herria i a Vitoria-Gasteiz en concret.